Quan la Fundació em convida a fer una exposició, de seguida ho vaig veure com l'oportunitat de generar un relat, si no de tota la trajectòria, una mica sí de tot el que ha regit bona part de la trajectòria d'aproximadament uns 30 anys. I en el plantejament de l'exposició el que hem intentat és precisament poder generar aquesta narrativa a partir d'obres que en principi podien ser distants en el temps i dispars en les formes i els plantejaments més conceptuals. El título de la exposición deriva de un fragmento extraído del Manifiesto Comunista de Marx y Engels de 1848, que justamente recitaba: todos los sólidos desvanecen en el aire. Marx y Engels utilizan esta frase en alusión al carácter dinámico del capitalismo, porque ellos pensaban que el ascenso de la burguesía en su momento hubiera causado una fase de incertidumbre y de perturbación en la sociedad, como de hecho luego passó. En principi jo em sento i em declaro com a escultor, per formació, per tarannà, per interès, en les temàtiques pròpies de la materialització, de l'espai, però tot i que en un primer moment jo no n'era gaire conscient, he de reconèixer amb el pas del temps que el treball amb les imatges, l'interès per les imatges del tipus que siguin, generades de diferents maneres, sí que ha estat present des de l'inici. O en el meu cas, en el meu treball, entenc que l'escultura vindria a ser com un objecte, un dispositiu, que en el fons és un pretext per vincular-hi pensament, poètica, treball més experiencial, més literalment matèric, però que moltes vegades, o almenys des del meu punt de vista, requereix ser fixat, d'una banda ser activada, no entenc l'escultura com amb el seu efecte monumental, permanent, sinó l'entenc com un dispositiu que genera activació i ha de ser utilitzat realment o virtualment de diferents maneres. El détournement es una técnica de creación situacionista, o por lo menos creada o bautizada así por los situacionistas, que consiste en retomar elementos o bien visuales, objetuales o también conceptuales de la cultura de masas principalmente, para recontextualizarlos con el objetivo de subvertir su significado y de alguna manera desvelar la ideología que subyace a determinados elementos. Y yo creo que por lo menos una parte de la práctica artística de Tony Giraud se puede explicar a través de esta técnica, porque de hecho él en muchos de sus vídeos o instalaciones suele retomar elementos conceptuales, simbólicos, objetuales o visuales de la sociedad contemporánea para atribuirle un nuevo significado y así causar, por un lado, ironía y por el otro, reflexión crítica. Si hagués d'explicar el meu procés de treball, jo diria que és complex d'explicar i de resumir-ho d'una manera pautada. Amb el temps he descobert que hi ha una situació de taller o de treball que ve donada pel pas del temps. És a dir, el treball no és només quan treballes, el treball és quan no treballes i les obres o el que estàs fent, que no saps molt bé què és, estan reposant allà fins que un dia s'hi vincula, jo què sé, un pensament fugisser, una lectura, una pel·lícula que veus i et fa descobrir que allò que estaves fent té alguna relació amb el que has vist. I en aquesta exposició jo ho he comprovat, quan l'estava pensant i quan l'hem posat en espai, les peces s'enriqueixen perquè es parlen entre elles. O sigui, hi ha citacions de peces que jo no n'era conscient, fins que tens l'oportunitat de posar-les en joc en l'espai.